Estem a punt de començar el segon acte, que comença amb una meravellosa missa que canta la Mireia Dols. Sabeu què és la màgia del teatre? Què és la màgia del teatre? No, què Bona és? pregunta. La màgia del teatre? És allò que esdevé quan un munt de gent s'apilona dins d'un mateix lloc i alhora vol una comunitat. Hola, canonja, hola, taronja. Amén. Investigat l'hora que dents arrasar cada matí. Toda, mami. Morena de la serra. Morena de la serra. Què dimonis li passa? Ai, li passa que no és el mateix. Digues tot el que saps ara mateix, maleïda. Vols que et digui molt? No! Deixeu-me, sisplau! Si a totes les teves desgràcies hi vols afegir la de ser borni, ho estàs fent molt bé! No, pietat! Menta, medio fresa. Sí, fresa ácida, ya te lo dije un día. No, pero esto es fresa madura. Doncs ara que m'agraden tots dos. Us amagaré. Li diré tot el marès. El marès? Sí, el marès. Em força a casar-m'hi i va posar-vos a tu. Vist que sí, potser que no hi ha una altra manera de veure-ho. Amb aquest. Qui és? El marquès! Desde que soy rubia, que veo la vida de otro color. Quizás soy daltónica. Barquitos. Mirad mi concha. De aquí nací yo.
Expliquem l'anècdota. Hi havia un nen que estava a primera fila. Ho vegi? Bueno, com ho vegi, molt d'amor, ens va ser molta Molt gràcia, d'amor. perquè estava el nen a primera fila i els aplaudiments volia xiular, feia fiu, fiu, Era com saps? amb pinta de dolent i de Sí, rapero. una mica malote de... Caramuix! Total, que tothom aplaudint i llavors ell comença a fer. Ho fem, va. Comença. Com 5 vegades, eh? Com 5 vegades! Uns lomons em van portar aquest cactus ple de sucos. Jo de pinya! A mi m'agraden els sucos de pinya i els de llimona. A mi el de llimó. El de llimó. Però ara no ens el podem menjar, nena, que ara hem de sopar, perquè si no, després no tindrem gana. Tinc 5 anys. ¿Estás orgullosa de mí, Muti? Fin de la función, la ropa sucia en el canasto. Todo el mundo en la ducha, capítol 1000. Bravo, m'ha agradat molt la funció, ho fa molt bé tots. Tu també, enfoca't tu. La Leo, que sempre grava. Sempre grava, ara és gravada. Home, Doncs jo considerat! Treu-te el micro, treu-te el micro, treu-te el micro, treu-te el micro, treu-te el microones! Mira, nena, toma. Què faré jo sense el clupi? Sense el clupi! Què faré jo sense el club? Sense el clupi? La